em dic Visitació, i quan em vaig casar vaig venir a Hospitalet a viure. Al cap de poc va venir una gran nevada. Me'n recordo que era xocant, perquè clar, els autobusos no funcionaven, però el personal sí que tenia que anar al lloc. Llavors què van fer? Jugaven els conductors dels autobusos, doncs s'entretenien fent unes boles, anaven fent pilotes, i llavors es feien unes fotografies damunt de les boles aquelles que feien de neu. Caiguessin, jo en aquell temps tenia 24, 25 anys. Ara ja tinc 79, a punt de fer els 80. Sí que he viscut molt canvi.